El cap de setmana ha estat marcada a les comarques interiors de la província d'Alacant per la celebració d'un dels esdeveniments més divertits que marquen el calendari de l'inici d'any. El Carnestoltes ha vestit d'innumerables colors la pràctica totalitat de les poblacions que integren l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, immerses en esta divertida celebració molt lligada a l'actualitat i a la crítica social. TVA ha estat present a les poblacions on s'han celebrat desfilades. Ara bé, entre totes les poblacions de l'interior alacantí que celebren el Carnestoltes, cal destacar Muro, on esta festivitat és una de les més participatives que es celebren. Centenars de persones, provinents tant de la pròpia població del Comtat com de la resta de les comarques interiors i veïnes, han desfilat pels carrers murers en una serp multicolor en la que han destacat les disfresses que fan referència als personatges més destacats de l'actualitat arreu del món. El president nord-americà Donald Trump o els personatges més famosos de la ficció televisiva han protagonitzat una multitudinària desfilada. La resta de poblacions de les comarques de la muntanya alacantina també han celebrat el Carnestoltes. A pràcticament totes elles s'ha premiat l'originalitat de les disfresses, tant d'adultes com infantils. Així, milers de persones han gaudit a Ibi i Onil, entre altres poblacions, amb desfilades en les que la música s'ha barallat amb les ganes de diversió de majors i xiquets. La ciutat d'Alcoi, com ve sent habitual durant els darrers anys, celebrarà el seu Carnestoltes este proper 4 de març.